el món és ple de llibres. El món és un devassall immens de llibres. I de sobte, un voldria tenir-los tots. Els llibres, jo alguns els tinc triats des de petit. Avui us presentaré la figura del meu avi, Manel Costapau, editor, pensador, escriptor, pedagog i activista polític, molt implicat amb la lluita per l'alliberament nacional dels Països Catalans. Ara farem una visita al seu estudi, on s'hi conserva tot el seu arxiu personal que ha servit com a base per elaborar el meu treball de recerca. És autor de llibres com Món perdut, el seu primer poemari publicat amb 19 anys, Turistes, sirenes i gent del país, el seu assaig més celebrat, el volum dedicat als Països Catalans de l'enciclopèdia Ulisses i la seva última trilogia de novel·les. I per altra banda, aquests són alguns dels moltíssims llibres que va publicar ell com a editor. La metodologia del meu treball ha consistit principalment en la recerca en els documents del seu arxiu personal. Per exemple, aquesta carta que veiem de Francesc Candel de l'any 1970. A part d'altres fonts d'informació, com entrevistes que he fet, o la recerca en hemeroteques d'articles que va publicar ell o articles que van publicar altres autors sobre ell. Com a conclusió puc dir que he complert l'objectiu d'elaborar una biografia precisa de l'escriptor i editor Manel Costapau, no tant pel vincle personal que jo vaig tenir amb ell, sinó per fer reconeixement a un intel·lectual que va ser molt influent. Us deixo amb el poema Campanes altes de Manel Costapau, musicat per Conrad Sala. Quan avall fèiem el sort, negre terral, que Déu els fa sabor. Tot era cant, bevíem per a la mort.